L'art hauria de ser una reflexió, una forma d'arribar al coneixement d'un mateix, perquè l'home té dos fronts, és bifront. Té una part interior i una part exterior. Si l'art no compleix aquesta funció, llavors es converteix en un sucedani que no serveix per res. I el més comú és que hi ha gent que gesticula i molts artistes s'apunten a la llista. Llavors no serveix per res. Un mitjà davant d'enganyar a la gent i enganyar-se a un mateix. Una mica com aquest mirall. Jo sóc aquest, però no sóc. Quin és l'autèntic? Aquest o aquest? Em sembla que és aquest, oi? Guants. 10, 9, 8, 7, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 5 i 6, 11, 10. Endevinalla. El meu poble. Espanya, 1960. Saltamartí. Ninot que porta un pes a la base i que, desviat de la seva posició vertical, es torna a posar dret al poble. Passa un obrer. Pessebre vivent. Tant se me'n dona. El següent poema ara començarà. Tant se m'adona. El que em molesta de les competicions és que sempre es tracta de guanyar i de perdre i no tant només de córrer. Amigablement, una petita aventura. Truc fantasmagòric. Efecte. Tots heu pogut admirar, de nit, el firmament. A la Terra es produeixen tota mena de plantes. Serveix l'arbrat per a regularitzar les pluges. Els rius solquen per tot arreu, la terra. Explicació. Això són sons Sons. de llenguatge que aplica el poeta Poeta. per expressar el món exterior. Món exterior. Però el que retenen no és sinó una abreviació Morta. mort. Digueu al lector que obri el paper i es doni aquest truc. Truc. Fantasmagoria. El poema següent ara començarà. Les fulles caigudes obstrueixen el camí. Per ser feliç, mortal, camina sempre i oblida. Aquests versos són com una partitura. No són més que un conjunt de signes per a desxifrar. El lector del poema és un executant. Però avui deixo estar el meu esperit en el seu estat natural. No vull que l'agitin pensaments ni idees. L'X. Tancant el cicle, retorno a l'u. Ara, però, amb tots els coneixements. Transcorren segles i segles. Les civilitzacions se succeeixen. Cal afegir al saber una més ampla dimensió de l'ésser. Els homes
lluiten els uns contra els altres. Posen la intel·ligència al servei de males coses. A l'un el preocupen els sentiments ordinaris de la gent extraordinària. L'altre s'interessa pels sentiments extraordinaris de la gent ordinària. S'atura. El satisfà un esquema primat en la facultat de sorprendre's. I és fàcil d'endevinar que vindrà el dia, després d'erupcions i esquerdes, que l'univers continuarà existint sense l'home. El mirall a la pista no anava a la recerca de cap tema, sinó que acceptava allò que li arribava, encara que fos en forma d'un retall de diari. En aquesta acceptació natural s'han anat formant els llibres, creant un sentit en coses que no en tenien. Escolteu aquest silenci. Fi del cicle. Les fulles caigudes obstrueixen el camí. Imagino de ser el que no soc. Aquí m'estic ben quiet. Procuro de no moure'm i d'ocupar el mínim d'espai, talment com si no hi fos. El silenci és l'original. Les paraules són la còpia.